Teodor Llorente. Vora el barranc dels Algadins. Vora el barranc dels Algadins hi ha uns tarongers de tan dolç flaire que per a omplir d'aroma l'aire no té lo món millors jardins. Allí hi ha un mas, i el mas té dins volguts records de ma infantesa. Per ells jo tinc l'ànima presa, vora el barranc dels Algadins. Vora el barranc dels Algadins s'alcen al cel 4 palmeres. Lo vent, batent ales lleugeres, mou son plomall i els seus troncs fins. En ells, millars de teuladins fan un soroll que el cor encisa. Qui oir pogués sa xillerissa vora el barranc dels Algadins. Vora el barranc dels Algadins l'aigua corrent los camps anega. En sos espills lo sol llampega i trau l'arròs verdosos brins. Sona el tic-tac en los molins i al caure el sol, caçadors d'estres a joc van d'ànecs silvestres vora el barranc dels Algadins. Vora el barranc dels Algadins mourà demà les palmes l'aire. Li donaran los horts son flaire i sa cantúria els teuladins. Lo mas demà guardarà dins dolços records i imàgens velles. Jo no podré gojar ja d'elles vora el barranc dels Algadins.